Bon dia pel dematí, avui és diumenge, un dia assolellat. M'acabo de llevar, són aproximadament les 12:15. Hola gent, hola Xavi. Doncs com tinc gana, som-hi, a per al meu esmorzar. Doncs el que esmorzo jo, sempre, però sempre, és un batut de fruites de llet, plàtan, poma i pera. Jo sempre he menjat això, ho menjo entre setmana i els caps de setmana i és un costum que ja tinc des de petit perquè quan jo era petit odiava la fruita, o és que la odiava. Llavors la meva pediatra li va dir als meus pares que mengessi això i la veritat és que m'agrada molt i començo els matins amb un toc d'energia i saludable. També m'agrada molt perquè mentre bec el batut puc estar estirat i així medito. Però el meu esmorzar no acaba aquí. Us recordo que avui és diumenge i com no hi ha col·le, toca alguna especial. Primer estic jo aquí, parat la taula, posant les floretes, deixant l'eleganteta. Ara jo el que esmorzo els diumenges són ous ferrats. Aquí està el meu pare ajudant-me a cuinar. Aquí estava torrant el pa, no sabia que tardaria tant. Si voleu de mentre, podeu comentar què us sembla de moment el meu vídeo. Jo portant el plat a taula, el meu pare saludant-vos i jo agraint-li per cuinar. Així va quedar finalment la taula parada amb l'esmorzar. També m'agrada molt aquests esmorzars de diumenge perquè mentre menjo puc estar veient la tele i això a mi m'agrada molt. Mireu la Lisa Simpson, que guapa és, por favor. Aquest esmorzar m'agrada molt, em sembla molt equilibrat i és una bona tradició. Els diumenges menjar ou ferrat, és una tradició que va incorporar el meu avi i sempre ho hem fet. Moltíssimes gràcies, nens i nenes i Xavi, per la vostra atenció. Adeu.